Amb la marca Peix de Llotja, el que volem i el que pretenem és diferenciar i que arribi al consumidor tota la informació del peix que s'ha pescat aquí, a les nostres costes, a través de la nostra flota pesquera, de les nostres barques, de les més de 3.500 famílies que viuen i que tiren endavant la flota pesquera catalana, que a més és una de les principals flotes pesqueres del Mediterrani. Aquesta marca ens ha d'ajudar a lligar des de la producció, des de la pesca, fins al consumidor. I entremig és molt important també el paper que hi juguen els nostres peixaters, aquell punt en què connectem el peix que surt de la nostra mar, d'aquesta mar que a més pesquem de manera cada dia més sostenible, en aquest punt lliguem el producte, el peix, amb la demanda, aquest consumidor que vol estar cada dia més ben informat i que vol conèixer aquest producte que és de proximitat, que és fruit d'una pesca sostenible que assegura els recursos de la nostra mar Mediterrània i que a més és de la màxima qualitat i frescor.